El ministre rus d'Afers Exteriors, Sergei Lavrov, ha fet una crida al diàleg entre kurds i el govern sirià per resoldre el conflicte en el nord-est de Síria i a fi d'aconseguir la seguretat en la frontera turca. L'anomenat Exèrcit Nacional Sirià, opositor al govern de Damasc, s'ha sumat en els preparatius de les forces armades turques per a una ofensiva en el territori sirià. Mentrestant, l'exèrcit iranià ha duit a terme unes maniobres militars a prop de la frontera amb Turquia en un moment d'escalada de la tensió en la zona per l'anunci de la imminent operació turca a Síria.